Normalment, quan naveguem per internet, trobem molts PDFs que poden servir pel nostre treball o la nostra investigació. Com se citen? Doncs el que és molt important és diferenciar quin tipus de document és. Ara et mostraré un exemple de llibre en format electrònic, un exemple d'article i un exemple d'un PDF d'una informació que hi ha a internet. El primer cas seria el llibre. Jo he buscat a la pàgina web de la Generalitat i he trobat el currículum d'educació primària. Com identifico clarament què és un llibre? Doncs normalment perquè té un títol, un autor, queda clarament identificat i sovint hi ha una pàgina de crèdits, en aquest cas veiem clarament que és aquí, on hi ha qui és el responsable, l'edició i qui ha elaborat i la data de publicació. Moltes vegades, a més, veurem que fins i tot té l'ISBN, que és aquest número que tenen exclusivament els llibres. Quan jo trobo un PDF per internet, que és un article, normalment és molt fàcil d'identificar, perquè dona totes les dades. Per exemple, en aquest cas he trobat un article de la revista Papeles del Psicólogo, aquí em queda clarament identificat amb l'ISSN, però a més, si baixo, aquí podem veure que hi ha el títol de l'article i em diu que és Papeles del Psicólogo o Psychologist Papers, en anglès, de l'any 2016, del volum 37, número 2, de la pàgina 143 a la 151. Molts dels articles en PDF s'identifiquen clarament amb aquestes anotacions que tenen a dalt o al peu de pàgina. Què passa quan jo trobo un PDF a partir d'una pàgina web o un PDF final i no puc identificar d'on és? Doncs llavors aquí el citaríem bàsicament com una pàgina web amb l'enllaç de recuperació del PDF. Per exemple, jo aquí tinc la pàgina del Ministeri Espanyol del Medicament, jo buscaria ibuprofeno. I trobo tota una sèrie de resultats de medicaments, en aquest cas 170. Jo voldria veure la fitxa tècnica del medicament. Doncs clicant aquí m'apareix totes les dades de les contraindicacions, les advertències, però a més, és molt possible que si jo ho he buscat directament per Google, m'apareixi directament aquest PDF. I aquí puc veure clarament qui l'ha fet i també, al final de tot, indica on és l'any d'actualització de l'última informació. Aquí, fecha de la revisió, en junio de 2020. Per tant, amb aquestes dades ja podria citar-lo de forma correcta.